l'Obert de Barcelona i abans no posin el veto us diré que de petit jo jugava molt al teto. Jo sóc l'Arnau d'Argentona, encara hi jugo quan vaig tort. Primer jo jugava a nines i després el cavall fort. Sóc en Joan de Cabrils i de les Llacres no sóc rei, però jo quan era xic m'agradava anar a la play. Petita, la nina que més m'agrada era una barriguita. Som Cristian de Sabadell, que les coses quedin clares, de petit ai de rampell jugava bitlles catalanes. Som Pau de Mataró, sóc en Guifre d'Argentona, tots sabeu que sóc bon noi, que de petit quan anava al cotxe sempre jugava a la Game Boy. Sóc l'Eduard, sóc de Ridaura i això us diré de veres, el que més m'agradava eren metges i infermeres. Vaig a la primera cantada, Catalina, tant hi fa, de petita com de gran, m'he quedat embarassada. Nom és Ferriol i us faré alguns complidos que jugava si Déu vol, ai, a los juegos reunidos. Jo em dic Anaïs Falcó i he pujat aquí a cantar i el joc que a mi m'agradava era el de cuit i amagar. Oli sempre ha estat, ai, visionària, jo jugava al Monopoli. I vinc a pensar joguines, a veure amb què collons rimen, jo de petit em dic Albert, m'agradava jugar al He-Man. Sempre jugui a voleibol. Sempre al futbol. Sóc un baio més modern, sempre he set coordinador i aprofitant per presentar-me sóc en Martí el guanyador. Sóc Bernat, sóc de Girona, ara canto Quin Remei, que des de que tinc 3 anys, ai carai que jugo hoquei. I jo de petit jugava al conillet de la sort, ei, ai, jo sóc en Carles i vull despertar el mort. Gràcies.
vaja avui. Mateu Juri Servidor, jo jugava poques coses, sempre jugava fent gloses i per això som glosador. Em dic Xavier Pujolà i he vingut aquí a cantar i si alguna dona em deixa també vindré a cantar. L'Anaïs, en Ferriol, la Catalina, l'Eduard, en Guifré, en Pau... Ei, jovent, us estimo, jo us estimo molt. Ai, com us estimo, canteu amb mi, aixequeu els braços i canteu allà. Jo us estimo molt. Ja que ara estem aquí en mi, ja ni te vull demanar. I aquests es compliran, jo vull que siguin lliures, jo vull que siguin lliures els països catalans. Si trobés un geni màgic, jo potser li demanaria una noia molt ben guapa, una mica de rateria. Si jo em trobo un geni, si supero aquest escull, és on estar-me per sempre, amb la dona que més vull. Desig, aprofitaré per fotre canya i és que no és cosa estranya, que vulgui fotre el camp d'Espanya. Si jo hi em trobés un geni, el que li demanaria és que aquest combat d'avui acabés amb una orgia. Oh, geni, tu ja me poses mostrar la teva virtut. Jo desig fer un pont de roses de Mallorca a Montagut.
que vull és veure aviat. A la Infanta entre reixes. Geni com l'Ovidi et voldria demanar que ara mateix me n'oblidi de parlar en castellà. Que és un amic de primera, vull que el geni li prepari un sofregit de ternera. Geni, no et demanaré ai que em deixis pilla catxo, només sisplau que afegis arregla els llavis a la Camacho. Com que jo no tinc judici, us demano amb la vènia, i com sóc el fill del vici, si us plau sigues una gènia. Demano jo si puc, només demano una cosa, reconèixer Montagut, la capital de la rosa. Geni, dóna'm calés per pagar-me la carrera. I sense que jo t'ho demani, si tu ets un geni dels bons, en el gran Josep Anglada tu el penjaràs dels collons. Aquests baix canten molt fins, però jo t'he de demanar, Manu, torna't cap endins, que ara vull sentir glosar.
l'Arnau, el Joan, l'Helena, el Cristian, en Pau, en Guifré, l'Eduard. Bufana l'abriga i ja me val, me la vaig fer amb el pèl, que em va caure d'aquí dalt. Si vols un dia te'l regalo, i ja seràs irlandès. I ja seràs irlandès si no vols ser català, perquè ha de quedar entès. Catalans sabem cantar. Els catalans sabem cantar. Quina responsabilitat. Ara jo ho haig de fer bé. I no ho he pas demostrat. I no ho eras demostrat, que allò ho dic amb emoció, però en el fons tothom ho sap, que jo sóc el guanyador. Que jo sóc el guanyador. Tots ho sabeu i molt més, i que visca Catalunya, visca el túnel de Perpès. Com el túnel de Perpès, que ja en té a tots ben farts, com el sopars de 12 euros, que es fan dir preus populars. Es fan dir preus populars i total són quatre faves. Què hi farem els de la Garrotxa? Hem timat tots aquests xaves. Catalina, ai, recoi, que tu noia ets que maca. Són preus Mariano Rajoy. Són preus Mariano Rajoy i tots ho fem com podem. Doncs millor ser aquí cantant. Amb en Doni i en Guillem.
l'Adam. Jo pas que no hi aniria, jo només vinc a una festa. Si me'n donen ratafia. Hauria de fer bona rima, però ja et dic que no és gens fàcil. Fer-ho després de la mallorquina. Després de la mallorquina, l'orella em fa molt d'estona. Després de la llurquina, l'orella em fa mala estona per sentir tanta nyacra amb accent de Barcelona. Amb accent de Barcelona, ai carai que sona xava. Aquí la rata fia, és aquí la rata fia, no hi ha Déu qui se l'acaba. No hi ha Déu qui se l'acaba, potser sí la rata fia, però tota aquesta contrada, jo vull veure-la cada dia. Jo vull veure cada dia tota aquesta gent cantant, que no estiguin més asseguts, que vinguin improvisant. Que vinguin improvisant les noves generacions, perquè és per que un poble va lluitant. No hi ha estats, hi ha nacions. No hi ha taxes, no hi ha nacions, però nosaltres som, som els millors. Som els millors i que no ens toquin els collons. Tenim una patria que és molt bona i si voleu veniu cap que és molt bona. Tot, cuida-me el perdó, perquè el que he fet no hi ha pas qui ho faci jo. Feliç aniversari, i perquè és necessari molts anys i que siguin bons. Jo crec que el Joan Pons hauria de pujar, perquè clar... Thank you.
venir fins a la Garrotxa per felicitar en Joan Pons. Jo crec que és una bona excusa per fer el túnel de la Cons. Tots aquí hem donat la vida per tu, Joan Pons, i només aquí faltaria que em baixessis aquí els pantalons. Ai, Joan Pons, avui fa anys, però és veritat que no ens enganyes. Aquest cop és l'últim cop que fan anys a les Espanyes. Felicitat, Joan, i quin regal, quina passada. Si ens veiem després, jo vindré a fer una abraçada. Colla Picadís, té tot un gran calendari. Esper que siguis feliç, perquè ets una bellesa i jo puc ser la sorpresa que ha sortit del teu pastís. I ella serà la sorpresa, però només la primera. Després d'ella trobaràs a mi, que en sóc la cirera. Que siguin bons, però ara que m'ho dius, si tu, Joan, et dius Pons, la Marta ja es diu Rius. Felicitem, Joan Pons, tant la gent de la Garrotxa com els xaves dels collons. Que rubin la rata.
te fia i que la festa no pari, que barata t'ha sortit la festa d'aniversari. Que per molts anys ho em dones, jo per tu encenc un ciri. Ens veiem, che collons, ens veiem al cementiri. Et felicito amb alegria, que n'estàs ben alegrat, que avui és el gran dia que perds la virginitat. En el teu aniversari, més enllà del que s'ha dit, el que tu vols que et regalin és un polvo aquesta nit. Et faran la rima fàcil, et faran la rima fina, però qui et felicitarà amb samarreta garrotxina?